Hola, molt bon dia. Abans de res, donar-vos les gràcies avui, una altra vegada a la DGAC, i us comento, us presento a la Pilar Morana, i vaig venir amb l'Helena, que és una companya del meu equip. Avui és la Pilar, perquè l'explicació que us farem avui és sobre el compte de Twitter específicament, però sobretot també perquè veieu com hem inhibit aquest compte de Twitter a la gestió de les emergències, a la gestió de la comunicació de crisi, quan tenim sobretot un gran sinistre. La Pilar és una de les persones que amb aquesta pluja d'idees ens va arribar a fer aquesta presentació que us fem avui, que sobretot us voldria dir que neix fruit de l'experiència i sobretot de les moltes males experiències que hem tingut, i vull dir que tot allò que vulgueu comentar o debatre, vull dir que endavant, eh? Ai, perdó. Ens posem, per fer-nos una situació d'on estem, només aquesta campanya forestal. Sabeu que la campanya forestal és l'època de l'any en què els bombers de la Generalitat reforcem el nostre dispositiu amb més mitjans aèris, per exemple, més personal, per tal de fer front als incendis forestals cada estiu. Només en aquests 3 mesos d'estiu, a l'àrea d'informació i comunicació de bombers, hem atès 11.882 trucades, atenció, només de mitjans de comunicació, no de persones. Tot això són periodistes que ens han trucat. Hem fet 1.579 piulades, hem atès 276 peticions, és a dir, peticions d'entrevistes, reportatges, filmacions, etc. I hem emès en aquests 3 mesos 136 comunicats de premsa. Hem de dir que, sobretot, va haver un dels, respecte als tuits, un dels més importants va ser respecte a l'incendi que vam tenir al finals de juliol a Òdena, que hi va haver un tuit que ens el van retuitejar 600 vegades i va tenir més de 260.000 impressions. Això és perquè, per nosaltres el Twitter és una eina molt important. Ara després us comentaré com hem arribat a gestionar de la forma que gestionem ara el compte de Twitter, però com s'ha d'inquibir amb la resta de la gestió de la comunicació. No podem fer una separació dels nostres canals. El nostre compte de Twitter s'iniciava el 22 de juliol del 2011, amb bastanta recança, per cert, més que recança, molta por, de dir com ens ho farem el dia del gran sinistre, de la gran emergència. Un dia en què tots estem a tope de feina, si em permeteu, que nosaltres ens desplacem al lloc del sinistre, que estem gestionant la informació, que estem agafant els comandaments de bombers perquè ens expliquin com està evolucionant el foc, que estàs gestionant entrevistes. Era jo dir, ostres, no podrem escoltar les xarxes realment el dia del gran sinistre. Us he de dir que a data del 15 de novembre teníem les 13.900 piulades que havíem fet i ara aquest matí he mirat i ja estem en 56.200 seguidors. Cosa que és molt bona, però que a mi particularment em genera un vertigen en els dits cada vegada que he de fer un tuit. No tant els meus companys, que ho fan més habitualment, però de vegades et poses a escriure i a veure on poses la coma, perquè ja sabeu, la gent, els seguidors, són molt, molt reactius. Com hem anat a nivell de tuits en aquests anyets? Doncs vam començar el 2011, com us deia, amb una mitjana de 2 tuits diaris. Teníem aquesta recança de, ostres, a veure com ens ho farem. Teníem molt clar al principi que el Twitter era un canal més pel qual difoníem les informacions, i el que fèiem era nota de premsa que feia el cos de bombers, doncs fèiem el titular, el linkàvem, fèiem etc. No passàvem d'aquí. Però arribem a l'any 2012 i s'esdevenen els focs dels grans incendis forestals, el gran incendi forestal de l'Alt Empordà. Allò va ser un primer break, una primera cruixida que vam tenir en el sentit d'una evolució de com fèiem servir el Twitter, perquè a partir d'aleshores en aquell incendi vam començar a utilitzar l'eina, la gestió del compte de Twitter, per passar en directe, si em permeteu, consells a la població. Més que consells, informació de serveis. És a dir, aquell dia, el juliol, estava tallada l'autopista P7, estava tallada la Nacional, estava tallada l'accés a França, a les fronteres. Hi havia molta alarma social, sobretot pel desenvolupament de l'incendi, però recordo que va haver un altre incendi a Portbou, paral·lelament amb víctimes mortals, població civil que escapava d'un altre foc, etc. I l'alarma social era bestial. Però el poder interactuar primer amb altres comptes del departament, que us explicaré després, però poder anar dient, escolta'm, aquest foc està controlat, aquest carril de l'autopista està obert, la situació és aquesta, doncs ens va donar que vam veure, percebre que el feedback amb la població començava a ser bo i que utilitzàvem ja el compte de Twitter de forma separada al que era la típica, si em permeteu, nota de premsa. Hem anat evolucionant i, de fet, a les dades del 2015 estem amb aquests 3.180 tuits, sense comptar els d'ahir, per exemple, pensant que estem encara a 16 de
o 17 de novembre. Com ens han evolucionat els seguidors? Els seguidors, és curiós que aquesta evolució que tenim exponencial, les majors evolucions, els majors seguidors, l'augment de seguidors s'han donat el dia dels grans incendis forestals o els grans sinistres, si em permeteu. Aquella por que teníem tots a dir, ostres, és que el dia que hi hagi un gran sinistre, totes les crítiques, la gent, que aquí no hi ha bombers, o que trigueu molt, o que hi ha el fum, etc. Com ho gestionarem? Doncs no, ha sigut a l'inrevés. És a dir, no només hem augmentat de seguidors, sinó que a sobre, ja us ho explicarem després en més detall, el feedback ha sigut bo de la gent de gràcies per la feina que feu, de reconeixement i d'agraïment a la tasca dels bombers i en general per extensió a la resta de cossos d'emergència. Com us deia, estem ara amb 56.200. Què vam fer l'any passat? Nosaltres el que vam fer va ser publicar 12 tuits, bueno, perdoneu aquest any, hem publicat 12 tuits al dia, val? De mitjana, i sobretot hem publicat 1.487 fotografies. Aquesta primera evolució que us deia que vam patir amb l'incendi de l'Empordà, l'hem patit amb les fotografies, ens expliquem. És molt important pel cos de bombers de la Generalitat dir a la gent que encara que no estigui patant un incendi, encara que no s'estigui sonant la xitxarra, estem fent feina. Feina de formació, de pràctiques, d'intercanvis. Quan ens venen a visitar altres cossos d'emergència, ara fa poc ens han vingut bombers de Noruega, bombers italians, etc. Tot això ens està generant que ens possibilita treballar amb més calma. El compte de Twitter és una informació molt més directa, molt més pròxima a la ciutadania. I, per exemple, aquesta fotografia que veieu a la dreta, és l'extinció d'un petit incendi forestal sense que no va tenir més importància, però bueno, un dia com avui, un 15 de novembre, poder dir a la gent que s'està treballant en l'extinció d'un incendi t'està aproximant a la gent i t'allunya d'aquella idea que té la població que els bombers només treballen a l'estiu i en incendis forestals. Val? A dalt teniu la visió des de l'interior d'una la cabina d'un helicòpter. Per exemple, amb els rescats de muntanya tenim molta complicitat amb el grup de rescat de muntanya i amb les pròpies tripulacions dels helicòpters i respectant tot el tema privacitat, intimitat de víctimes, etc. També estem piulant força imatges de rescats de muntanya que la majoria us he de dir que hi ha una massificació de l'activitat d'oci i d'esport a la muntanya i molts serveis són rescats per turmells, trencats, etc. Ens està funcionant molt bé. Ja per acabar d'emmarcar-vos, com gestionem el perfil i qui el gestionem? Doncs el gestionem l'equip de premsa de bombers, l'equip de comunicació. No tenim community managers, no tenim gent només escoltant o gestionant la xarxa. El nostre equip som, bueno, una responsable que sóc jo, i després quatre periodistes, la Pilar és un d'ells, que en torns de guàrdia cobreixen els 365 dies de l'any guàrdia presencial a la sala central de bombers, que és la fotografia aquesta que teniu aquí, i això ens indica com el cos de bombers, com el Departament d'Interior, ha entès ja fa anys, la veritat, des dels focs de 94 és quan vam néixer, que la informació també és operativa. La informació d'un sinistre és operativa. El no informar o l'informar malament d'un sinistre generarà que, per exemple, un incendi d'uns matolls, que segurament no serà important a nivell operatiu de bombers, doncs sigui poca cosa, però si aquell incendi t'està afectant els marges de l'AP7, tornem a l'AP7, t'està tallant carrils de l'autopista un mes d'agost, doncs si tu no estàs informant d'allò, doncs segurament se't generarà una alarma que no és que sigui paral·lela, és que es podrà fer més gran. Aleshores, tota la gestió de la informació es fa des de la mateixa sala central de bombers. Heu de saber també que els bombers tenen un sistema, es diu SISCOM, que és a dir, quan hi ha un gran sinistre en què s'ha d'emplaçar un centre de comandament de bombers al lloc, la majoria de vegades per un foc forestal, però fa poc, per exemple, pel maleït o el sinistre de la inundació del geriàtric a Agramunt. Ens vam desplaçar fins a Agramunt, en aquest cas, com ens desplacem als altres llocs, però el mateix cos de bombers, dins de les figures de reforç d'un tècnic logístic, un tècnic especialista en meteorologia, etc., tot amb els caps de guàrdia reforç, una de les figures que es desplaça al lloc és un periodista. Val? Vull dir, és aquesta concepció de que per nosaltres la informació forma part de l'operatiu, per nosaltres com a cos de bombers. Us he de dir també que fa uns anys que comptem també a l'estiu amb una gent que tenen el nomenament de bomber voluntari, amb la qual cosa poden accedir a la zona calenta dels incendis, després us ensenyaré un vídeo, perquè el problema del cos de bombers històricament, i respecte als incendis forestals sobretot, és que la gent percebia o rebia imatges d'incendis
zero rebia les imatges dels helicòpters o els mitjans aeris accedint al lloc de l'incendi. I realment la imatge dels bombers que tenien era quan havien estat 30 hores treballant a l'interior de l'incendi, sortien a la zona, dins de la zona calenta, quan es recolzaven a descansar una mica en el camí, era aquella la fotografia. I la imatge era de què fan els bombers, que només s'apaguen els focs amb els mitjans aeris. Era un... Nosaltres teníem la necessitat de poder explicar a la gent què s'estava fent a l'interior de les zones calentes, en què els periodistes no poden accedir per motius obvis de seguretat. Gràcies a aquesta gent estem, crec que tenim consolidat ja també una difusió de vídeos, de serveis, que suposo que cada vegada més amb les notícies, sobretot dels incendis forestals, ens ajuda molt. Pugem un membre d'aquest equip als helicòpters per fer les imatges aèries, que la gent pugui percebre quina és la importància d'aquell incendi. I també gestionem un blog de la gent del GRAF, que són els especialistes en incendis forestals. Aquells GRAF, heu de saber que és una gent que té un reconeixement tremendo arreu del planeta, us diria. Són gent de bombers que estan especialitzats en incendis forestals, són enginyers forestals especialitzats en incendis, que a l'estiu treballen bàsicament en tasques d'extinció, però és que ara també estan treballant, vull dir, en anàlisi, estudi, recerca, etc. I és una gent que té molt de prestigi a nivell internacional. Com us deia, últimament ens venen a veure molts cossos de bombers foranis o estrangers per veure com ens ho fem aquí. Sapigueu que comencen a tenir focs forestals al nord d'Europa, no sé si és cosa del canvi climàtic o què, però els bombers anglesos, escocesos, etc., comencen a patir incendis i no saben com fer-s'ho, i ens comencen a visitar per veure com gestionem els incendis aquí. Com us deia, per exemple, durant un incendi forestal, que és el paradigma pràctic més de què és el que fem nosaltres al dia d'un incendi forestal, com informem, com us deia, un de nosaltres ens desplacem al lloc de l'incendi, al centre de comandament de bombers. Enviem notes de premsa per mail. La nota de premsa queda penjada a dues pàgines web, la de premsa, la pròpia del departament, la pengem a intranet perquè a vegades crea sobretot interès en els propis bombers d'altres parcs o d'altres regions, etc. Fem una atenció telefònica que ens anem a més de 3.000 trucades anuals, només de mitjans de comunicació. Superem les 100 trucades de comunicació de periodistes diàries a la nostra oficina de Bellaterra, només de periodistes, i això és en un dia normal, vull dir, que no hi hagi serveis importants. I sobretot hem de basar-nos molt en la concreció de la informació al mitjà. També el dia del gran incendi forestal, doncs, fem la difusió de les imatges a través d'un servidor FTP, a través del nostre equip d'enregistrament d'imatges. És un tema que, com us deia, s'ha consolidat, després en veurem un exemple. I també la persona nostra que estem a l'incendi, el que fem és, en el moment que les mesures, les condicions de seguretat ho permeten, són molt pesats, insistim molt amb els comandaments de bombers, però ja ho tenen acceptat, i en el moment que es pot, intentem, encara que estigui la zona encara tancada, fer un pool d'acompanyament amb vehicles de bombers, tot terrenys o fins i tot de Mossos, que ens és de molta ajuda, perquè un cop a dins els periodistes acostumen a intentar anar a buscar el millor punt de vista i es desperdiguen. Però la idea és intentar acompanyar els gràfics, a les televisions o els fotògrafs de premsa, per tal que puguin prendre imatges de l'interior del perímetre de l'incendi forestal. I després és la gestió del compte de Twitter. Tornem i ens centrem un altre cop més en el compte BombersCat. Què és el que aboquem al nostre compte de Twitter? Doncs, com us deia, informació de servei, de serveis que poden ser, doncs, per exemple, incendis, algun servei que es pugui produir, no sé, a Tàrrega, a Tortosa, ciutats, que vull dir que serveis que operativament de vegades poden ser menors, però, per exemple, que cremi un contenidor és una cosa que és poc important, però si aquest contenidor crema davant d'un ajuntament o de la seu d'un partit polític el dia d'una vaga general o d'eleccions, doncs els mitjans ja té aquella consciència ja d'informació. Evidentment, fem les campanyes de comunicació, que després us comentaré algunes, tuitegem esdeveniments, com qualsevol dels vostres comptes, suposo, tot el tema institucional, l'àmbit institucional de la Direcció General, i també després comentarem, aprofitem el dia de la tranquil·litat, si em permeteu, tot i que cada dia hi ha serveis de bombers, per aprofitar l'eina de Twitter per difondre consells de prevenció i d'autoprotecció. No només de què has de fer per evitar les coses, sinó com has d'actuar en els primers moments que t'enfrontes a una emergència. Què i com repiulem o com responem? Què fem amb els tuits i els retuits? Nosaltres heu de saber que intentem interactuar molt retuitejant el que és informació de serveis. M'explico. De vegades pot haver un accident de trànsit que veiem que les companyes del Servei Català de Trànsit de Premsa
han piulat, estem en contacte telefònic constant també, que hi ha un carril tallat a l'A2, per exemple, a l'alçada de Tornem a Tàrrega, per exemple, si encara que nosaltres no haguem fet la piulada, perquè no piulem tots els serveis de bombers, si hi ha alguna dotació de bombers treballant, doncs no només retuitegem el Servei Català de Trànsit perquè és informació de serveis, sinó que a sobre doncs, posem, mira, hi ha una dotació de bombers treballant amb aquest accident que no té ferits. Intentem afegir una miqueta d'informació d'interès respecte a la nostra feina. I després, no sabem com us ho feu vosaltres, però nosaltres intentem no entrar en discussió amb els usuaris, perquè seria, sobretot el dia de la crisi o del gran sinistre, seria impossible, perquè no tenim, com us deia, una persona dedicada a això. Però és que aleshores el que fem nosaltres és respondre quan tenim inputs negatius o preguntes. Us he de dir que a mi em sobta molt que hi ha gent que diu, veig una columna de fum, i ho diuen per Twitter, que dius, bueno, truca al 112, maco. Vull dir que anem a... Val? Doncs el que fem és respondre a través de missatge directe. Jo diria que sempre ens ha anat bé, la gent entén i sempre és moltes gràcies, fins i tot no veig bombers i hi ha el foc aquí, dius, ei, ens funciona molt bé. D'aquesta forma evitem fils de discussió en obert, a través del compte de Twitter, i de vegades si veiem que hi ha un o dos tuits de gent referits a un servei que nosaltres no hem piulat perquè hem considerat que no era important, doncs de vegades la forma de respondre és fem una piulada dient, escolta'm, us podria posar l'exemple de Tarragona. Tarragona, depèn d'on vagin els bombers a determinades adreces, ens truquen determinats mitjans de comunicació, ja saps que truca el diari a Tarragona, ara trucarà la SER, ara trucarà aquell, perquè veuen passar els camions de bombers per davant de les redaccions. Igual passa amb els ciutadans. I de vegades, al mig d'una ciutat veuen dos camions de bombers. Si veiem que la gent ha generat aquesta inquietud a través del Twitter, el que fem és dir, mira, doncs hi ha dos dotacions de bombers doncs fent una revisió d'una façana sense més... Vull dir, fem aquestes piulades estratègiques que operativament potser no les haguéssim generat, però és la nostra forma de respondre a aquestes inquietuds. Com us deia, també aprofitem els hashtags per fer molta difusió de les nostres campanyes de comunicació. Campanyes de comunicació que estan moltes consolidades i que són importants també. Per exemple, Seguretat a la Muntanya. Seguretat a la Muntanya, permeteu-me que faci una introducció, són unes campanyes que tenim en què estem treballant ja fa anys amb determinades organitzacions i organismes que compartim els objectius de que, com us deia, avui dia la pràctica de l'esport del lleure a la muntanya s'ha massificat. La gent hi va sense consultar la meteo, sense preparar-se, sense equipar-se, fins i tot amb el calçat més correcte. Aleshores tenim unes, per exemple, al Pedraforca o a Montserrat, que tenim un grup de treball en què estem treballant al Patronat de la Muntanya Montserrat, estem treballant al Parc Natural, estem treballant amb la Federació d'Entitats Excursionistes, ara estem també, s'han incorporat Mossos d'Esquadra, gent rurals, vull dir, són, o al Pedraforca, igual, és la Federació d'Entitats Excursionistes, el Parc Natural del Cadí, Ajuntament de Saldes i Bombers, estem treballant per veure quins punts negres o quines zones són allà on hi ha més serveis i com podem millorar tant la seguretat com la comunicació. Vull dir, aquests grups de treball també la comunicació pren una importància destacada i aleshores la nostra forma d'ajudar a difondre els consells és a través del hashtag, per exemple, Seguretat a la Muntanya. Demà heu de saber que, per exemple, comencem una altra campanya que és farem 7 rodes de premsa al territori, Barcelona, Girona, Manresa, Tortosa, Tarragona, Manresa... no sé, 7, farem moltes rodes de premsa, per tal de difondre els consells de prevenció de seguretat a la llar. És a dir, què ha de fer la gent per fer la prevenció d'incendis a la llar, ara que encendrem estufes, calefaccions, etc. I com actuar, a qui has d'avisar, com has d'avisar en els primers moments de l'incendi a casa. El mateix per la Revetlla Segura, Revetlla Sant Joan, que és un hashtag compartit per tot el departament. Ara hem fet la campanya de seguretat de boletaires, perquè... la gent va buscar bolets i després els bombers van a buscar boletaires perduts, és la nostra campanya particular, doncs també difonem els consells. Bombers amb causa és un calendari solidari que fem amb l'Hospital Sant Joan de Déu, que està consolidat, portem 5 anys, un calendari que fem fotografies amb crios, a part de bombers. És un hashtag que ens funciona molt bé també perquè la veritat és que les fotografies són molt bones. Hem aconseguit durant 4 anys que hi ha una beca d'investigació amb el nostre nom, Bombers amb causa, perquè Sant Joan de Déu ja obté fons d'aquest calendari. És una campanya molt maca, igual amb Bombers amb Cor, que és una campanya compartida amb el Banc de Sang. Avui, per exemple, quan sortim d'aquí ens anem precisament al Banc de Sang perquè ja estem preparant la propera campanya. Va ser una campanya que vam fer l'any passat en què a 13 ciutats catalanes
durant una setmana va haver vehicles de bombers i vehicles del banc de sang per tal de promoure la donació de sang en aquelles ciutats. Es va intentar que no només hi haguessin els vehicles, sinó que els ajuntaments s'impliquessin i que ens vinguessin fins i tot a, me'n recordo, a Terrassa, la Batucada, els castellers, els gegants, va ser com una festa aquell dia. I la veritat és que, segons ens van dir del Banc de Sang, van haver en una setmana 1.000 donacions, que és un número molt elevat i estem molt contents, etc. No us les esmentaré tots, com el tema de prevenció de bombers, que són campanyes per tornar a donar consells de prevenció. Com podem influir? Jo de vegades, allò que us deia, el vertigen que t'agafa de vegades quan dius estic piulant una cosa i m'està veient 56.000 persones. Aquest exemple que us posem és un tuit que vam fer un dia, fa un any, el 7 de novembre, dient no impedeixis mai el tancament de les portes tallafoc. Bombescat, prevenció bombers. Als pocs minuts, un usuari privat ens va dir Bombescat, emergències cat, aquest és l'usuari de Protecció Civil. He vist el consum d'Olot, que tenien, no sé si es podeu veure la fotografia, que tenien la porta d'emergència lligada. Si hagués hagut una emergència no s'hagués pogut obrir. Molt perillós. I al moment el community manager o la community manager de consum li va respondre a l'usuari i a nosaltres dient ja ho hem traslladat al súper i de seguida ho solucionaran. Salutacions. Va ser un dia que dius, ai mira, que bé. Vull dir, és allò que ha anat bé la piulada. Una piulada que era en un dia, com us deia, si em permeteu, tranquil, dins de la tranquil·litat d'un servei d'emergències, però anem a fer una piulada sobre prevenció de bombers. Què hem aconseguit amb l'usuari de BombersCat? Que fins i tot s'ha posicionat com una marca. És a dir, nosaltres ens hem trobat de vegades amb gent que per parlar de cossos de bombers de l'estat espanyol diu los BombersCat de Murcia hoy han trabajado en tal. És curiós, però ha passat. Vull dir que jo crec que a nivell... Sí que és cert, també us he de dir que no em vull posar floretes, però a nivell europeu, els bombers de la Generalitat, London Fire de Londres i els bombers de París, som els que a nivell de Twitter vam ser els pioners dels tres cossos i els que més ús estem fent del compte de Twitter. Que això doncs, fa patxoca. No, de fet, a moltes comunitats... No tenen, jo crec que només a Madrid, Ajuntament i Madrid Autonomia, tenen gent de comunicació a bombers. O sigui, imagina't parlar del compte de Twitter. Sí que el tema dels community managers es dona molt, que després us explicaré als equips vos, als centres 112, 112, que es diu. Sí que hi ha gent dedicada a piular, però no és una informació tan continuada, no és una informació tan operativa. És sobretot el dia del gran sinistre. Però a nivell del cos de bombers de dir, ostres, és que és important, per exemple, un foc petit que la gent vegi, com 15 de novembre estem treballant en l'extinció d'un incendi, això no es fa tant. I una altra cosa molt important que ens ha passat és que el compte de Twitter ens ha posicionat molt internament. És a dir, el cos de bombers reconeix, tot el cos de bombers ens reconeix molt el compte de Twitter. Com us deia, cada vegada ens passen més fotografies. I us podria dir que l'altre dia, per exemple, amb l'incendi de Gramunt, ens estaven enviant fotografies a altres llocs i vam dir avui només els serveis a Gramunt, gràcies, però avui no piularem coses amb quatre víctimes mortals referides. Però són fotografies que sobretot ens arriben de caps de guàrdia. Això és molt important perquè el cap de guàrdia és el comandament que està comandant aquell servei i pren consciència. No només és gent que està comandant operativament un servei que a sobre està pensant que hem d'explicar allò. Quina importància pot tenir una fotografia d'un servei? Jo crec que dels primers dies que vam veure la importància del Twitter era un dia que jo estava en aquell moment allà a la sala i va haver un incendi de canyes al costat, als afores, però al costat de la petroquímica de Tarragona. Us podeu imaginar l'alarma social de la gent de Tarragona que mirava la petroquímica i veia una columna de fum negre. En el moment que ens va arribar la fotografia del cap de guàrdia, dius, escolta, són canyes, és que estem dos cotxes de bombes, no sé on estaves tu. Va ser les primeres fotografies que vam piular fa un parell d'anys perquè vam dir, ostres, era de dir, escolta, m'estem treballant un foc de canyes, es veien que eren canyes, que era un foc que estava controlat i que hi havia dues dotacions de bombes i que ja ho apagaven i no necessitaven. Doncs en aquell moment la tensió, vull dir, l'alarma social va disminuir. Vull dir que són aquells exemples que us deia que ens han ajudat a veure que el compte de Twitter ens pot servir per... I la van tenir molt ràpid, aquella foto. Va sí. Tenir el minut 10, que es va anar encara millor, perquè ja va rebaixar. Sí, perquè el cap de guàrdia que hi havia és un dels... Sí.
més tecnològics, i l'home va arribar allà i va dir, he d'enviar la foto per explicar. O sigui, ells mateixos, els comandaments de bombers, ja veuen que el compte de Twitter ens serveix per gestionar l'alarma social o la informació de l'emergència. Fins i tot puntualment ells ens demanen utilitzar el canal de Twitter per fer arribar missatges a la població, de dir, ostres, feu un missatge dient que, no sé, m'ho invento, que no circulin, és que no ho sé, ara no em venen exemples, però els propis bombers estan al servei i pensen en missatges per donar a la població a través del compte del Twitter. L'autopista, que féssim la crida a través del... Jo recordo el dia que va ser l'assunt, no sé quin incident era, que ens demanaven que féssim la crida perquè la gent no invadi. Allò que fa quan vas a l'autopista, que tu invadeixes el carril que és perquè circulin els vehicles d'emergència. Llavors hi havia molta gent que estava aturada allà i ens van demanar després a fer aquesta crida i va anar molt bé també. Perquè nosaltres també ho vam comentar a Trànsit i tant nosaltres com el canal de la Senyora Catalana de Trànsit vam fer la crida aquesta que la gent es retirés per deixar pas als vehicles d'emergència. I ho vam aconseguir via aquest canal. Via aquest canal amb el suport de la Senyora Catalana. Com us deia, el que fem també és la difusió de vídeos dels serveis. Ara, sí. A veure si s'obre com ahir, seria fabulós. És perquè veieu un exemple. Nosaltres, a part de les notes de premsa, no us he comentat que nosaltres mateixos també fem de portaveus amb les ràdios, sobretot com a portaveus del cos de bombers de determinats incendis, els mateixos periodistes que estem de guàrdia. Això és l'exemple d'un incendi forestal que va haver a l'agost, que va ser un incendi forestal que va començar a les 4 de la matinada o a les 5. Al final va ser poca cosa, si em permeteu, perquè van ser 30 hectàrees, no va afectar res més que vegetació, unes canyes també, però mireu l'espectacularitat de l'incendi a l'inici. Evidentment, a aquesta zona els mitjans no hi poden accedir. Per això ens és tan important doncs, que poder difondre aquestes imatges perquè la gent prengui consciència. El que hem incorporat també és aquest era el cap de guàrdia d'aquell incendi forestal i la nostra mateixa gent ja els hi fa, bueno, ja fem una sèrie de preguntes perquè ja acostumen a fer declaracions, perquè de vegades ens ho recullen els mitjans. I en aquest cas, per exemple, també això que t'està mostrant la velocitat del vent que s'està donant a la zona. Aquell dia sí que no va cremar res més que aquesta vegetació, però va ser un incendi que a les 4 de la matinada ens va obligar, ja heu vist com eren les flames al principi, a confinar tota una urbanització i a tancar el circuit de calafat. Vull dir que de vegades un incendi dius és poca cosa, però t'està fent confinar tota una urbanització al mes d'agost. I després el que fem és la difusió de, crec que aquestes imatges ara es veurà, veieu, això ens ajuda a explicar a la gent doncs, quina és la magnitud de l'incendi. I ara vindran unes imatges aèries, que són una miqueta també les que a nosaltres ens ajuden molt per tal que la gent prengui consciència del que ha cremat en aquell incendi, o el que no, perquè de vegades hi ha una alarma social que no es correspon, fins i tot, si em permeteu, amb la importància de l'incendi. Veieu, aquest seria el vídeo típic que nosaltres enviem l'endemà d'un incendi per tal que la gent prengui consciència del perímetre d'aquell foc. Què va passar amb aquest foc? Doncs que estava al costat de la Nacional 340. Tornem a tenir un incendi que dius, ostres, no és molt important, però pot tenir una afectació social important un mes d'agost i sobretot pel confinament d'aquella urbanització. Aquest seria el paradigma dels vídeos també operatius que difonem als mitjans de comunicació. El que fem és difondre'ls a través d'un FTP, un servidor, als mitjans de comunicació. Com a anècdota us diria que Telecinco i Antena 3 a Madrid moltes vegades s'entenen que hi ha un servei a Catalunya i ens truquen de Madrid, hola, ¿tenéis imágenes del incendio? No, gracias. Ja, la noticiabilitat és aquesta per ells. Ja esperen les nostres imatges. I, bueno, al costat teniu el blog aquest que us comentava, que si de cas. Com mantenim el nostre perfil de Twitter? Vull dir, com us deies, fem tota una gestió, sobretot en el moment de l'emergència. Hem incorporat el Twitter com una eina. El que fem és el manteniment diari amb informació de serveis, és a dir, els serveis que fan els bombers, i sobretot informació de servei, com us comentava, els consells a la població. No sé com ho feu vosaltres, però nosaltres no programem tuits perquè és que hi ha dies que se't pot generar un servei, per exemple, fa poc que doncs, aquest servei amb les quatre iaies que van morir a Gramunt, amb una inundació, potser aquell dia tens programat un tuit pues, que pot arribar a ser contraproduent perquè per la sensibilitat. Sí que nosaltres intentem, els tuits els generem nosaltres, no els programem, intentem tenir sensibilitat respecte al que hagi pogut passar aquell dia, sentit comú i criteri. Sí que el que fem és no alliçonar. Sí que ens seria molt fàcil quan tens un servei a la muntanya, quan tens un servei, per exemple,
doncs, inundacions, etc., dir, ostres, o focs a la llar, sí que seria molt fàcil dir, recorda que has de fer consells a la llar i que has de tenir prevenció. Si aquell dia hi ha hagut un servei amb víctimes mortals, gent afectada, doncs intentem no fer-ho per no culpabilitzar o victimitzar aquelles persones, val? Sobretot amb víctimes mortals. I sobretot intentem no saturar amb piulades. Us hem posat un exemple d'un dia que amb l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya estàvem piulant sobre unes jornades molt xules per nosaltres, però de sobte un usuari ens diu està bé que informeu, però calen 15 o 20 tuits seguits, hashtag pesats. Aleshores, clar, era allò hashtag rebut. Que no eren nostres, els tuits de l'institut. Nosaltres únicament es repiulaven, però, sí, però estàvem al sac després. És allò que hem anat aprenent, com us deia, a través d'experiències. Una imatge val més que 140 caràcters. Què tenim en aquestes dues fotografies? És la importància, com us deia, aquesta segona evolució que hem tingut en el compte de Twitter és quan hem incorporat fotografies. L'any passat vam tenir un gran incendi forestal a Tivissa, un foc forestal que va ser molt difícil de gestionar, tot i que només afectava vegetació, si em permeteu, tot el valor que té la vegetació. No hi havia masos, no hi havia gent aïllada, no hi havia urbanitzacions, però era un foc que orogràficament era molt difícil, que fins i tot ens va obligar a una nit en què el foc no estava controlat, vam retirar els bombers de la zona per qüestions de seguretat dels propis bombers, i realment el dia que anàvem a controlar-lo es va posar a ploure, vull dir que la pluja ens va treure una mica el mèrit, però és cert, va ploure. Doncs aquest tuit que ens van enviar comandaments des de dins del cotxe de comandament amb el parabrisa amb la pluja, ens va donar l'oportunitat de fer un tuit que era plou a la zona de l'incendi forestal de Tivissa, bona notícia. Va tenir molt d'èxit aquest tuit i ens va ajudar que la gent entengués realment que la situació era positiva al lloc del foc. I a la dreta hi ha una foto tremenda, fantàstica, de molta ternura, que es tracta d'un servei que vam fer, vam rescatar en vida 6 gossos, un incendi d'habitatge a Rubí. Què va passar? Doncs que els bombers van posar la mascareta d'aire al gosset aquest per tal que es recuperés. Aquesta foto ens la van enviar, vam creure que tenia, era una foto amb molta sensibilitat, molta ternura, i la vam piular i la veritat és que va tenir un èxit aclaparador a les xarxes socials. Va ser una foto molt bonica. Externament, què és el que fem? Com es deia, interactuem amb d'altres comptes oficials per fer seguiment integral de l'emergència, és a dir, el que us deia del Servei Català de Trànsit, però també treballem molt amb el compte de Protecció Civil, Emergències CAT, amb el compte dels agents rurals, etc. És que la gent percebi que tots estem fent la feina que ens toca referent a una emergència. També el dia del tranquil, si em permeteu, el que fem és escoltar les xarxes, intentar fer el seguiment del servei, de les crítiques que rebem. I com us deia, una cosa molt positiva en què ens hem trobat aquests anys és que el Twitter fins ara, tret de casos puntuals com el hashtag pesats, que us deia, estem tenint fins i tot en moments de grans emergències, molt reconeixement de la població, no només el cos de bombers, sinó gràcies per la feina que feu, Mossos, policies, rurals, bombers, sou uns herois, què faríem sense vosaltres? Són missatges instantanis i són missatges a vegades, com us deia, en emergències molt llargues que dius, ostres, encara està durant, però la població fins ara, el compte de Twitter ens està fent un feedback molt positiu i molt positiu que intentem traslladar al cos de bombers perquè continuïn amb aquests inputs positius interns. Intentem també generar les fotografies com aquesta del gos. Doncs aquí, en aquest cas, a l'incendi de Calafat que us ensenyàvem abans amb el vídeo, doncs els grafs, la gent ens van enviar una fotografia d'una pinya que ja s'havia obert, havia deixat anar els pinyons, les llavors que anaven a rebrotar el bosc. Doncs bueno, teníem una guàrdia més o menys tranquil·la, vam fer doncs aquesta fotografia de dir, escolta, amb el bosc doncs ja està revifat. Una nena que un dia ens va enviar una fotografia a la Mariona des de casa seva en què havien fet un canvi de bombers, amb els permisos oportuns ens la vam piular i ens va funcionar molt bé també. I a baix veieu una fotografia que ens van fer l'equip de premsa i la gent que ens fan la filmació i l'edició dels vídeos doncs, per donar suport a una campanya del Servei Català de Trànsit, que era la campanya Jo hi poso seny. Quins reptes tenim? Doncs esdevenir una miqueta la font de referència a la comunicació de les emergències en el sentit que els bombers, evidentment, en les emergències en què treballin els bombers. Tots sabem que en moments de crisi, sobretot, i davant dels horaris i els tèmics dels mitjans, doncs els periodistes tendiran a buscar altres portadors, però que la gent prengui consciència que els bombers és una font qualificada i referenciada. Intentem donar informació continuada, també a través del Twitter.
si hem de dir que continuem treballant tantes dotacions de bombers i el foc no està controlat, es diu, però només el missatge a la població de que els bombers estan treballant també en genera, veiem com que la gent confia en la tasca que es fa. Actualitzem la informació, com us deia, plou el foc de Tivissa, el foc. De vegades, quan, sobretot en focs forestals, fem molts tuits de foc controlat. Ja està. I aleshores ja ens posem a fer la nota de premsa i informar els mitjans, però ja la sortida per Twitter d'aquesta informació és bestial. Sobretot contrastem la informació, no retransmetem online, parlem d'emergències, podríem parlar de com tot el tema del Twitter a través dels atemptats de París, tot el que ha arribat a passar, o fins i tot l'altre dia recordeu que el govern espanyol va reconèixer la mort de dues víctimes, que un va dir, hola, què tal, estoy vivo, com mi Facebook. Això és bestial, això jo crec que és que tots entrem en una dinàmica d'immediatesa, rapidesa, que nosaltres, és allò que dius, és que treballem amb emergències, treballem amb material humà i intentem posar la informació 5 minuts a la cuina, que diem, més no podem, però a 5 minuts a la cuina sí. Per aquest motiu moltes vegades no piulem tots els serveis de bombers, intentem que siguin piulades de qualitat versus la quantitat, sent conscients d'on són els límits de les xarxes socials. El cos de bombers ha de treballar per vetllar la seguretat de les persones, però també un dels drets bàsics de les persones és la intimitat i la privacitat. Les xarxes socials moltes vegades el que et fan precisament és posar en l'aire tots aquests límits. Sí, us diria també que el que fem són piulades de serveis reals o confirmats pels bombers. Moltes vegades els avisos que entren als serveis d'emergències o al 112, la gent es diu, se m'està cremant casa meva, i quan arriben els bombers diu, és l'olla al foc que s'enceix a cremar la campana extractora. Nosaltres amb els periodistes ja ho fem, això fa 20 anys que treballem i dic, escolta, quan arriben els bombers et confirmaré. Sí que et puc confirmar que tinc l'avís, però el que ha cremat realment és la campana extractora, en molts casos. Doncs això també ho intentem transmetre al Twitter. No fem piulades d'avisos perquè generaríem més alarma social. Acabem ja, eh? Aquest diumenge, per exemple, aquesta campanya que us comentava, el calendari solidari, és un calendari fantàstic, amb fotografies genials. Vam fer una jornada a l'Hospital Sant Joan de Déu per presentar el calendari, doncs diumenge vam fer les piulades d'aquesta jornada, que va anar molt bé. Com a fet important, us diria que és un calendari que ja s'han sumat els bombers d'Andorra i els bombers de la ciutat de Barcelona, és, vull dir, bomberí el 100%. La fotografia de la dreta inferior doncs, pren molta importància en parlar de bombers perquè són els tres cossos units. Va ser unes piulades que vam anar fent al llarg del dia de diumenge que ens va funcionar molt bé. I ara us parlaré d'una experiència que està també consolidada, que va començar uns anys i que ha nascut arran del caos que pot arribar a convertir-se en una emergència o els bulos, que si em permeteu no he trobat la correspondència en català, tots entenem el concepte bulo en castellà. És a dir, què ens passava amb la informació 1.0 tradicional? Que hi havia rumors, a tu els periodistes o la gent em deia és que he sentit que, és que m'han dit aquell, és que el meu amic em comenta o aquell alcalde o... Ara no, ara això, aquests rumors s'han convertit en les xarxes socials en bulos, vull dir que et poden arribar a fer distorsionar una emergència. Aleshores, això va néixer als Estats Units, hi ha un grup de gent que no treballen amb cossos d'emergència, que són voluntaris digitals en emergències. Són gent que estan connectades, jo diria que 26 hores al dia, al Twitter i a les xarxes. És impressionant. I aleshores tenim un grup, sobretot de WhatsApp, val? En què estem molta gent bo, que normalment hi ha un equip bo de cada comunitat autònoma, ara també hi ha França, Brussel·les, Estats Units, que és on va néixer, com tot. I aquesta gent el que fa és detecta els bulos, en aquest grup de WhatsApp, per exemple, a nivell català estem al cap de premsa de Protecció Civil, estic jo mateixa, hi ha gent de Madrid, hi ha gent que treballem en fonts informatives, però ells, la feina dels equips BOST és detectar bulos que estan corrent per les xarxes. A nivell aquí català, jo me'n recordo el foc de Vall-llobrega o de Vilopriu, que de sobte em van dir, Núria, a través del WhatsApp, corre por la red que estáis pidiendo mantas. Ostres, primera notícia. Me'n recordo que vaig entrar en la reunió, que hi havia el conseller d'Interior, hi havia alcaldes, hi havia Mossos, bombers, i vaig fer allà un crit de... Oh, qui ha demanat mantes? Ningú no havia demanat mantes, es tractava d'un rumor, no, era fals. Doncs vaig dir-ho immediatament pel WhatsApp, nois, és mentida, no hem demanat. I ells el que fan és referencien immediatament a la gent a través del Twitter i ha dit, xicos, heu de seguir aquesta font informativa, això és fals, això és fake, no feu cas, és mentida, i com que
ajuden a conduir una altra vegada la informació, que la informació sobre les emergències, com us deia, et pot generar una distorsió important. Ens ajuda, ui, em falta una ema, a lluitar contra la immediatesa, aquesta que caus amb el parany de la immediatesa, com us deia, amb les noves tecnologies hi ha aquesta sobrecàrrega informativa. Jo particularment divendres, no sé si ho vau seguir, però al final amb Twitter no sabies per on mirar, què fer, perquè allò bullia, i sobretot perquè les xarxes et generen molta desprotecció d'intimitat, de privacitat de la gent, i aleshores moltes vegades, com us deia, la font informativa, en aquest cas quan tenim serveis nosaltres, estàs tan liat amb la feina que no pots estar escoltant, i aquesta gent el que fa és et canalitza la informació. Com veieu, és vos, són voluntaris digitals en emergències i a totes les comunitats autònomes, pràcticament també a Ceuta, a Canàries, vull dir, funciona la veritat molt bé. És això, és per fer front a l'evolució del que era abans un rumor i ara s'ha convertit en un bulo que quan tenim una emergència realment a través del Twitter pot ser molt important. I el que fan, com us deia, és contrastar i qualificar i dir, escolta, m'has de seguir aquest compte oficial com a exemple. El dia de l'accident del tren Àlvia a Galícia fa ja 3 o 4 anys, me'n recordo que aquell dia era allò de... Una de les missatges és la gent va anar a donar sang i sortien molts missatges pel Twitter, era l'hospital tal, era l'hospital qual, oh, sangre, sangre, vull dir, de que... I va arribar un moment que des de la Junta ens van dir, escolta, és que no necessitem més sang, és que ens estan col·lapsant, tenim tants ferits, realment ja estan començant a distorsionar els propis hospitals l'arribada de gent per donar sang. I aleshores el que vam fer tots, sobretot els equips, va dir, escolta, Junta de Galícia diu que no, ja no necessita més sang, gràcies a tots, etc. I pel bo amb nosaltres el que vam fer la resta de cossos d'emergència és repiular allò per, com per reconduir tot aquest marasmo cap a la informació com més verídica per baixar-la al món real. Ha estat una miqueta, ja hem acabat aquí, com us deia, tot ha anat en base a la nostra experiència, incorporar el Twitter, la gestió de les emergències i la comunicació de crisis, però és que sabem que segurament d'aquí uns anys estarem treballant de forma diferent, vull dir que com diu en Miquel Martí Pol, tot està per fer i tot és possible. Merci. Sí. No tenim. No tenim, no perquè no vulguem, et podria dir una altra cosa, però no tenim personal per poder gestionar-lo. El Facebook és, sí, Twitter és, sí que és molt operatiu, però Facebook és molt més, no sé com dir-ho, amicable, molt més pausat, molt més... I la gent sí que espera resposta. La gent sí que has de tenir una persona... Jo realment és que no podríem donar l'abast. Aleshores, no hem iniciat, ens ho estem plantejant perquè és una consideració que hem transmès a dir és que hem de ser nosaltres, que vulguem assumir que nosaltres ho podrem gestionar de forma... Però et dic, el dia de l'incendi, aviam, per exemple, el dia de Gramunt, és que a les 8 del matí ja teníem crits de periodistes. Clar, seria va ser a les 4 i mitja, és que s'estaven cridant a les 8 del matí. I jo estava posant el peu a Gramunt, però clar, és que vas conduint. La persona que tenim de guàrdia, clar, no és que haguem de difondre només informació, has de contrastar la informació, parlar amb els comandaments... És el moment del sinistre és algo que també nosaltres gestionem una miqueta, no el caos, però és un cert desordre, confirmar que hi ha morts, que no hi ha morts, quines mesures de precaució. Aleshores, sí que amb Twitter et permet dir, escolta, hi ha hagut víctimes mortals, no hi ha cap altre ferit, la situació està controlada, etc. Però el Facebook la gent espera interacció que nosaltres no podem oferir en aquests moments. A mi, si em permeteu, abans de passar a la ronda de les vostres preguntes, vull afegir una cosa que ha comentat la Núria, perquè vull saber el vostre parer. És el tema, quan ha comentat la Núria, el tema de la resposta que donem nosaltres. Nosaltres no volem entrar en discussions en viu, en directe, a través de la xarxa. Llavors, el que sí que fem, com ella us ha dit, és la resposta amb missatge directe. Quan es fa una demanda, una pregunta, si són crítiques gratuïtes, no entrem. No entrem a discutir, però quan és una pregunta o un suggeriment o una queixa així que nosaltres podem contestar, llavors sempre fem el missatge directe. I el que volia jo també saber una mica el vostre parer és, si us sembla bé, perquè això, no és que nosaltres hem decidit fer això, però d'una banda ens resta també la visibilitat, perquè sembla que per la resta d'usuaris, sembla que nosaltres no hem respost, però nosaltres hem respost amb missatge directe. També està el fet que si no el tenim de seguidor ens trobem que no li podem respondre, perquè hi ha molta gent que posa el nostre... Clar, ens posa l'usuari i ens fa la demanda.
però com no és seguidor, no li podem fer el missatge directe. A la qual cosa, això és, una, és un dubte que a mi sí que m'agradaria conèixer el vostre parer, què us sembla. Vosaltres responeu en obert? Sí. Sí. Sempre. Si el tema de conflicte, així, el que tu dius, no entra a la crítica, això ja ho deixem de banda, però si és un sorgiment, una queixa, sí. Llavors hem deixat algunes per contestar? Suposa que si és una persona no, que... Normalment no, és que no. Normalment ho contestem tot. I és més, sempre o el favorit, o moltes gràcies, o... És que el problema és per això, és el que a vegades la nostra... no on sí. Aneu, on va el vehicle, on va el vehicle tal que li dius circular per Tarragona, podem contestar, o algunes altres preguntes, però si no... És que, si em permets, si la nostra posca, si entrem a dir que molta gent és allò que dius, que veig una columna de fum, dius, molt bé, truca a 112, i moltes, molts missatges on de, on va el vehicle, que està, si entrem a contestar cada dia 800 serveis al Bombers arreu de Catalunya, la nostra por és generar una miqueta el monstre. Això sí, però vosaltres quan contesteu, contesteu tot. Sí, però clar, nosaltres no tenim aquest tipus de informació. És qüestió de dimensió, jo penso també que és qüestió d'un tema d'emergència. Clar, això és super diferent. Preguntar, no sé, coses que te puguin preguntar. Nosaltres som servidors de grans queixes sobre fonts o novetats o la biblio no funciona, la plataforma de préstec ha caigut, el Millennium no va, la biblioteca de Lleida no té... No hi ha molts. Saps que no hi ha una alarma social. El ciutadà sí que ho té com, ostres, un servei que està disponible 100%. Vull, però no és una urgència. La queixa directa sempre et diuen ah, perquè sou... Que hi ha gent que és molt mal educada. Sí, o és tema de llengües, això no estadístiques, o temes ja així una mica tal que ho deixem. O sigui, aportem sempre la informació estadística oficial i ja no entrem en discussió de per què ho compren més fons, tal. Sí que si trobem la justificació la posem sobre la taula, tenim uns criteris de selecció, tal, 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 els tenim disponibles aquí, sempre que podem aportar informació fer, però a partir d'aquí l'entrem. Nosaltres això que no tenim, però l'usuari dirà, aquests no contesten res, perquè un usuari de Twitter li ha fet una pregunta i el compte no ha contestat, perquè nosaltres contestem amb el missatge directe. I és això el que sempre volíem aprofitar. Hauria de ser al revés, si és a dir, restringir, com deia la companya de biblioteques, em sembla, no? Sí. Restringir aquelles que no interessin, si la xarxa social o lògica és una resposta social. Moltes més consultes. Crec que no, la raó de ser hi ha persones que fan amb matisos diferents una mateixa pregunta, tenen, tu no hauries de poder respondre en obert. Una altra cosa és que et fes una pregunta que incumbeixi només a l'interlocutor i a tu, o que contingui, per exemple, a la guia també és molt explícita en això, no? Que incorpori algun tipus de dada compatible de ser. Clar, sí, perquè l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades, a nosaltres, bueno, la Pilar va venir amb mi, aquell dia vam fer una consulta i fins i tot ens van dir, de sortida, després les vam convèncer, una jurista, que amb una nota de premsa no podíem posar l'adreça d'un incendi. I vaig dir, no. Vull dir, és necessari posar, m'ho invento, tot i que no tenim competència, que el foc és a l'Avinguda Diagonal número 24, cinquè pis, perquè així... l'alarma social baixa perquè si no totes les famílies de l'Avinguda Diagonal tindran i van dir, ah sí, sí, però ja de sortir van dir, no, amb una nota de premsa. La prevalència del dret a la informació. A la intimitat. A la intimitat. Sí, així sí. Tot ens volien condicionar i a l'hora de fer les respostes a vegades ens trobem amb això, que sí que són certes dades, no sabem ben bé com gestionar cadascuna de les preguntes o de les demandes que normalment tenim aquesta pauta, però hauríem de fer, potser... I després que també és allò, per no generar una miqueta el monstre d'haver d'informar els 800 serveis, i després que, clar, nosaltres fem guàrdies a les 7 a 22 cada dia, tanquem a les 10 de la nit, entre les 10 de la nit i les 7 del matí no fem. Sí que l'altre dia, el divendres, des del TweetDeck, vam fer un parell de tuits, que era informació del condol a les víctimes, i també un altre referenciant, també perquè començava a fer-se gran, referenciant al compte de Gendarmerie. Però sí que també és que si no, la gent a la nit, a vegades ens hem trobat quan obrim a les 7, gent que diu a les 3 de la matinada, ai, he vist els bombers al carrer Pepito Grillo de Vic. Clar, és que no, si obrim el... és per no, una miqueta per no morir d'èxit, perquè si obrim el calaix, és que ja aleshores hauríem d'estar 24 hores. I creieu això, la resposta social és
si una persona a las 3 de la tarde ve tres coches de bombés al centro de Tarragona y pregunta, ¿pasa alguna cosa? ¿On van? Nosotros pueden responder. Pero después, si ya d'altres que de siempre responden, ¿no será que ya como un diferente tracte el usuario? Pero para el capítulo de información ya está respondiendo. No, em refereixo, si hi ha una pregunta... Però si jo, per exemple, et pregunto a tu, com bé, has vist tres cotxes, només veuran els meus seguidors, no veuran els teus seguidors. Amb la qual cosa, l'alarma tampoc és tal. Llavors, si tu respons ja amb, aquella, amb la informació del que està passant a l'hora que correspongui, a la vegada estàs responent ja millor aquests missatges. Si és algo més directe, com, no sé, alguna cosa més de aquestes, sí, de vegades ens han arribat a dir... No sé si val la pena respondre, però coses com aquestes... Jo crec que... La mateixa informació ja... No podeu adreçar sempre la consulta de tot és per a... Si us el vostre canal de notes de premsa, no podeu ser... És que no fem notes de premsa a tots els serveis. Però per això, si hi ha alguna cosa així... Clar, sí que és cert que... Que, és que a mi em va passar sempre per Mateu, eh? Vull dir, a mi una vegada em van cremar el cotxe, però em va cremar, no va arribar, em va cremar només una quarta part del cotxe, i va ser provocat, i jo aquell dia que s'ha agafat estava... Clar, i vaig veure de dir, ostres, clar, si a mi el mosso d'esquadra em vaig anar a posar denúncia, que és el que va fer, pobre fill, em va dir, això no és res, és que me l'hagués menjat. Clar, és el mateix que passa de dir... un incendi que se'm crema a casa meva, el que us deia, i arribes i pel bon medi, la campana extractora, xix, el ventilador i marxem. Per nosaltres és un servei que, si em permeteu, operativament és poca cosa, però si posem per Twitter no ha sigut res, és que és allò que et deia de la sensibilitat i la percepció personal de la, del ciutadà que en aquell moment, o un accident de trànsit que diguis només tinc una fueta de cervical, això és una cosa lleu, però si és la meva fueta de cervical, els bombers dient que no tens res, és que és allò del vertigen digital que tinc, quan, almenys jo quan em poso a fer tuits ja dius, aviam, perquè... Això que deies, 30 hectàrees no és res, sí. És molt i per vosaltres no és res. Clar, allò que està molt bé, que vosaltres ja tenim la sensibilitat aquesta, no? Sí. Com ell que tuiteja des del parc de la muntanya de Montserrat, doncs té la sensibilitat ja i sap quines són les seves limitacions. Però nosaltres des de GenCat, depèn del tipus de nota que publiquem o que per cert això, Sergio, el que comentàvem ahir que no ho vam dir, a col·lació del que comentàveu, per exemple, ara amb els fets de París, no? Però segur que hi ha 50.000 casos en què estaria bé que d'una manera o una altra poguéssim arribar a compartir quina és la forma més adequada, perquè des de diferents perfils s'han fet, per exemple, notes de control, no? I a l'hora d'escriure-ho, aquest partit també digui ara això com es fa, perquè té una dimensió social, Twitter, que el que comentava el Sergi, també ho vols comentar, que per exemple, mentre no tinguem una plataforma, sabeu que amb web estem participant en l'experiència global amb el que serà la nova plataforma d'ús col·laboratiu intern, que diu Cercle. A partir de l'any que ve això s'instaurarà de manera comuna a tots els treballadors de la Generalitat. Però volíem demanar, aviam, si també des de xarxes ens podríem avançar en això, perquè a Catalunya no arribem a fer això. Catalunya s'està discontinuant de mica en mica, però a més és que Cercle tindrà tota una sèrie d'eines que ens permetrà, i el Sergi proposava, mentre no siguem a Cercle, per fer servir alguna plataforma, segurament en els propers dies tindrem alguna cosa, no, Sergi? Sí, bueno, ens falta alguna eina per coordinar-nos més, que suggeria... Sí, la finestreta única en Twitter. Sí, o... O algú tan senzill com un grup de WhatsApp o Telegram per dir, ei, bueno, ja veurem. Si heu de comunicar això, nosaltres ho hem fet. Seria una bona idea. Estaria molt bé. Nosaltres, clar, particularment el divendres a la nit, el que vam fer va ser retuitejar el control del govern. Sí, nosaltres també. Perquè dius, sí que és cert que el dissabte, però això ja és una miqueta per petició pròpia, vam fer un condol genèric i sobretot també de suport als companys bombers de París, perquè era un tema més corporatiu també. Perquè això fa poc, fa uns mesos, a finals d'estiu va morir una bombera voluntària, al Rosselló, amb un incendi forestal, vam anar a l'enterrament, tenir molta col·laboració amb els bombers francesos. I realment el tuit de condol en francès, també que ja sabeu que els francesos això va tenir com molta repercussió. És allò que et dius, ostres, un tuit que per nosaltres és...
10 segons, doncs va ser un tuit que va tenir molt, molt reconeixement per l'altra banda. I l'altre dia, divendres al vespre, sí que vam fer el tuit el retuit del govern, però el dissabte vam fer aquest més corporativista, que ho reconec que era de donem un de nou al condol, però en francès, i suport als nostres companys de Sapé-Pompier. Vull dir que... Sí. No, no sé si us hem... Perquè no hem parlat només de Twitter, us demano disculpes, és que necessitàvem descriure's tot l'escenari comunicatiu que tenim a gestionar. Una altra cosa, jo és que aprofito ara perquè m'ajudeu, que ens ajudeu, perquè per això serveixen aquestes trobades. És el tema de la manipulació de les fotos. Manipulació. Nosaltres, a vegades, com ha explicat la Núria, tenim moltes fotos d'escomandaments al servei. Llavors tenim fotos d'accidents de trànsit, nosaltres som molt curosos perquè fa al respecte la víctima, no publiquem mai fotos que es vegi la cara de la víctima, amb això tenim molta cura. I amb el tema dels accidents de trànsit, hi ha la fotografia d'un accident de trànsit que ha estat mortal, llavors nosaltres moltes vegades el cap de guàrdia ens envia la fotografia del vehicle amb la víctima. La víctima tapada, però la víctima. Nosaltres alguna vegada, jo personalment ho he fet, de, amb el Photoshop esborrar el cos. Malgrat estar tapat, esborrar-lo, perquè podia fer-li també sensibilitats. Era un accident de trànsit que sabien que era mortal, però jo vaig esborrar un dia el cos. Llavors, a l'esborrar el cos, algun usuari sí que va fer la pregunta, aquesta fotografia ha estat retocada. Això també amb el nostre fil de respostes, que és el missatge directe. Però sí que també em vaig veure amb aquesta tessitura, no sabia ben bé si la vaig fer bé retocant-la o... Però has de publicar la foto? No, clar, és la resposta. Això és hem arribat a aquesta conclusió nosaltres de dir no, perquè sí que la foto, molts mitjans de comunicació ens demanen la fotografia immediata perquè saben que és el vehicle i ha estat un accident de trànsit. Però ara sí que vam fer la resposta. Si ara, respecte als accidents, com us deia, anem avançant i cada dia, el que fem respecte als accidents, de vegades sí que hi ha fotografies, jo recordo una fotografia de 6 bombers ficats a la cabina d'un camió de bombers. D'un camió. Estàvem fent el suport mèdic i es veia el suero per allà, aleshores la cabina estava aixafada, però sí. Expliques la tasca que s'està fent allà. Aleshores, ara la valoració que fem no és tant que la gent prengui consciència dels accidents, sinó que aquesta foto no cal, però al moment que veiem fotografies que expliquen la tasca d'excarceració dels bombers, que realment és tallar els ferros dels vehicles, sí que són les que piolem també, perquè també ens havíem trobat que també esborrem les matrícules, és que no arribes mai. Els diaris ens demanen la foto perquè la volen, clar, estem, també nosaltres els farcim de contingut, perquè nosaltres els truquen i els donen la informació del sinistre, però a més ara que tots tenen ja la versió digital, ens demanen la foto perquè saben que som els primers que la tenim. Llavors ens demanen, teniu foto, la volen de seguida. Llavors nosaltres sí que intentem sempre posar una mica la informació i una mica la cuina, no donar-la de manera immediata, però així tot, si facilitem la foto, també era això el debat que teníem, si facilitem la fotografia que tenim als mitjans de comunicació i ells la publicaran a les seves versions digitals, era sempre sempre no sabien ben bé què fer amb segons quin tipus de fotografies que podien fer-li. Doncs, ja s'ha de fer. Si surt la persona, jo em trec imatges. Jo estava pensant, perquè també va sortir fa temps, que amb el del gos també hi ha un trec imatges. Oi, sí. No ho he comentat, era un comentari que volíem fer, que és que la xarxa està ple d'animalistes. Sí. Però sobre això és important que també ho l'Eduard. Sí, el món de les xarxes i l'avanç cap a la digitalització en general canviaran forçosament dues lleis, dos marcs normatius, el de propietat intel·lectual i sistema de drets d'imatge i, evidentment, el de protecció de dades personals, perquè estan fets pensat fa 100 anys o pel segle passat, com a mínim. Però el que no canviarà és la paleta de valors que hi ha d'haver-hi darrere d'una actuació com aquesta. És a dir, si tu t'enxampa la xarxa, que t'has volgut, la matrícula no ho sé, però un cos de la foto aquella, la credibilitat... Però al contrari, ens ho van agrair, però... Sí, però és... Sí, però hem parat. Hem parat. El que pots fer... Sí, sí. Però
dic perquè sí, hem vist algun cas de la llarga... És que volia saber el vostre parer, perquè d'una banda sí que hi havia... Sí que la persona, fins i tot la persona que ens va fer la demanda ens va dir, no, no, si ho fem molt bé, el que passa és que devia ser una persona que es dedicaria al RAM i llavors va dir, no, però m'he adonat de... un petit detall, llavors sé que... Però bueno, ja, per una altra banda, quan surt el menor, està autoritzat que tu puguis fer això, sí, no? Però ja... perquè no pots fer-ho un cos. Clar. També és cert que, no, no us ho he comentat, però ja en general, nosaltres, igual que fem, vull dir, ja és, ni suïcidis, ni, evidentment, durant cada dia, durant la guàrdia, parlem mil vegades amb Mossos d'Esquadra, amb el gabinet de comunicació, perquè hi ha serveis doncs, que tenen una intencionalitat, que dius vigila, que això ho estem... Vull dir, tot això, evidentment, és una forma... Vull dir, que el Sades aquell o els 5 minuts de cuina, que us deies també parlar amb els diferents gabinets de comunicació, també us he de dir que els... hi ha vegades que a l'estiu veus que hi ha un piròman, que l'enfoquets, que dius que doncs, si el foc no és molt... no informem per no generar-li allò que busca, etc. I tot aquells Sades, que és una cosa que em va ajudar molt amb l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades, a dir, no, si nosaltres ja fem... ja passem pel filtre moltes coses, a dir, ah, val, perquè ja ens volien prohibir les adreces i tot. Però és que després una altra cosa és que, clar, els comptes de Twitter, nosaltres tenim aquesta pressió de que és 24, si estiguessin 24 hores, 24 hores que no arribaries. El que... jo me'n recordo un dia, i permeteu-me, perquè a les 7 del matí un dia que arribes a obrir la guàrdia i no hi havia cap servei important, si em permeteu, dius, vaig a mirar alguna cosa, hi havia hagut un servei d'una casa abandonada que havia cremat a l'interior de Terres de l'Ebre, no estic desmereixent, sinó que és un lloc de poca població, de poca densitat de població, vaig fer... és que me'n recordo, 4 dotacions de bombers han treballat en un incendi i ha extingit una casa abandonada. De debò que va ser així, em giro per mirar alguna informació, em giro 4 retuits a les 7 del matí d'un dia laborable, que dius? És allò que dius, que tot el que fem és que constantment és allò que estem bullint al cap de dir, això sí, ens truquem de vegades, què faig? Faig el tuit, no el faig, espera't. Si no el fas immediatament, la gent de vegades diu, allò, ai, què està passant a Sant Cugat? Dius, és curiós, però cada dia hem de batallar una miqueta amb els límits, que la gent voldria retransmissió en directe i que poséssim en obert el servei de bombers, que evidentment no es pot fer. I pot ja no us parlo... Si no fossin periodistes les persones que gestionem Twitter, potser seria un altre ús del Twitter de bombers. Perquè nosaltres, com a de la Núria, portem el Twitter la persona que fem la guàrdia de bombers. La nostra guàrdia, bàsicament, és nota de premsa, telefònica, només d'assistència a mitjans de comunicació. Nosaltres no tenem la població en general. Llavors, nosaltres ens truquen només diaris, ràdios. Llavors, a vegades, l'ús del Twitter sí que, o almenys ho veig jo des de dins, que és com el criteri molt periodístic, perquè el que diu, i a vegades, foc controlat la població. A vegades, el controlat és en majúscules, vol dir, sí. Tots els mitjans ja ho sabeu. A vegades, per la població, que la població en general, doncs, veurà o tuits d'una falsa alarma. Normalment fem tuits de serveis, però si és un tuit d'una falsa alarma és perquè ho fem en el criteri aquest periodístic. Ens han trucat molts mitjans de comunicació per saber què passava. Llavors és per calmar-nos. O una altra cosa que jo també, ja dic, estic aprofitant per soltar tots els dubtes, una cosa que també em fa molt pensar a vegades és per la població, per un seguidor, del compte Twitter, no? Del nostre compte de Twitter, el tema, com per exemple el nostre criteri periodístic del codi deontològic que sempre hem seguit, no parlar de suïcidis. Però la setmana passada, per exemple, teníem una recerca oberta. Llavors nosaltres fèiem moltes piulades de la recerca. Piulades, doncs, les veïlles que treballaven... Bueno, de fet, vam començar a fer piulades, o sigui, no vam informar d'aquell servei, però clar, era Terrassa i hi havia un helicòpter. Vull dir, hi havia un dispositiu important, però s'estava buscant un suïcida perquè havia de ser la nota. Però no ho sabíem, en principi, si ho haguessis hagut segur, igual no. Però la família va començar a informar, primer va dir que no, però després va dir que tenia tendències depressives, i van començar, ostres. Però finalment no el vam tancar. No, perquè finalment... Un seguidor veia, perquè finalment l'home el van trobar penjat en arbre. Llavors, clar, també va ser el nostre... No vam fer el tuit dient s'ha trobat el cos. Sí que els mitjans els vam dir quan ens trucaven i que ell, amb els periodistes ho vam poder parlar perquè tens el... Sí, mira, s'ha estat trobat i et confirmo que ha estat un suïcidi. Però no vam fer la piulada. I no sabien com portar això i com tancar-ho, perquè no sabien ni tan sols... No ens havíem trobat mai. Ni posar tan sols, perquè... Vam plantejar el tema, ens vam plantejar el tema de que Bombescat deixa la recerca. Però tampoc. Tampoc era. Llavors es va entendre com una... Però jo crec que si no hi ha...
informació va tan ràpida que sí, el timeline. No té, ni se'n recorda o no té temps. Però ens feia por que la gent ens preguntés. Però si algú hi segueix, hi ha un seguidor que ha de poder dir han fet una, dos, tres, 25 i no l'han tancat aquest servei. Jo sí que faria una de ser quatre coses la vida, no? No sense especificar. No podem fer això. Però clar, el nostre, almenys això sí que nosaltres ens... això sí que ho respectem. Però el nostre quadre deontològic és que de suïcidis no... Clar, els periodistes quan ens truquen de vegades veig dos vehicles on van, diem sí, et confirmo, és un suïcidi, no et dic res més. Ai, l'adreça, que no te la dic. Jo crec que no t'heu de plantejar tancar el cicle de vida de... No era la pregunta, no cal, no? Per exemple, quan ens posem a l'Evolatre, ens adreceu molt que la mitjana de comunicació, però l'emergència, que té una dimensió més ciutadana i encara més que l'hauria de tenir, si les de les que és la foto, però els mèdics i tot allò que clar, la gent es conforma una opinió, ha de tenir moltes fonts d'informació. No cal que et preocupis amb la mentalitat d'abans de donar tot, no? I tancat el cas. Ja ens ho conformarem nosaltres. Jo trobo una falta de respecte, pensi. No. Jo vaig veure molt clar també que ja està. I si ens preguntava algú, doncs a veure com... Però et dic, és un servei del qual nosaltres no vam informar de sortida, però és que, clar, a Terrassa ho veia molta gent, l'helicòpter tot el dia allà, dius que... i ens van començar a preguntar. O sigui, sí. Jo crec que sou una base d'informació, no sou un call center en el que teniu un canvi de tancar. Sí, això és una imatge que potser tenim tots quan publiquem, que ens pensem que, com que nosaltres publiquem un fil cronològic en tots sí. els tuits, que la gent només ens segueix a nosaltres i ens deixes... Bueno, l'opinió es crea a partir de totes les fonts, et crees una opinió i t'oblides, com ha dit l'Eduard, t'oblides molt ràpid. O no arribes ni a processar segons quins missatges. No es creiem tan importants, eh? No, ens passa a tots, ens passa a tots, eh? No sé, crec que ho he dit. La importància és la cantidad de seguidors. Si voleu, és una sessió... Hem d'estar molt agraïts, com ahir, segur que com a la mare, fins divendres, que estarem amb aquesta diferent comunitat de professionals. Us agraïm moltíssim l'assistència i participació, si no parlem abans de Nadal ja ens felicitarem, però que l'hagin d'aquests dies, i això, esperem que continueu col·laborant. I que ens hem trobat un cas bonic, de debò. Merci. Y aprovechar el día que pone. Sí, sí, sí.